El govern, ho hem sentit, prepara mesures per combatre els efectes desencadenants arran del conflicte a l'Orient Mitjà, que han suposat ja un increment dels preus dels combustibles i també de l'energia. Xavi Garcia, avui hi posam xifres a damunt la taula perquè ha sortit ja la dada avançada de l'IPC del mes de març. Sí, aquesta IPC avançat del març és el primer indicador, podríem dir, global i objectiu dels efectes de la guerra i deixa un titular. Les llars d'Espanya ja paguen la factura del conflicte. Els preus han pujat un 3,3% en comparació al març de l'any passat. Puja un punt en relació amb la dada registrada al febrer, que va ser del 2,3%. És el major increment en 4 anys. L'increment es deu a la pujada dels preus dels combustibles i lubricants per a vehicles personals i també influeixen, asseguren, la davallada de l'electricitat, que ha estat menor que l'any passat, i l'augment dels preus del gasoil per a la calefacció. Una altra dada, la taxa d'inflació subjacent, que mesura l'augment dels preus sense aquells elements més volàtils, com ara els productes energètics i els aliments no elaborats. Aquesta dada es manté en el 2,7%, és la mateixa que al febrer i es veu aquí, en aquest gràfic, estable els darrers mesos.